Can Ferrer es converteix en propietat municipal. Després de dècades de reclamacions veïnals perquè aquesta finca abandonada es convertís en un espai per al barri, propietari i ajuntament han arribat a un acord. Segons aquest, l'ajuntament passa a ser el propietari del jardí i d'aquesta casa abandonada. L'aprofitament urbanístic que el privat tenia dret en aquest terreny es consolida en el que ja és propietat seva, en el xamfrà pròpiament inferior de la forja amb el fons 12, que és on actualment té l'aparcament i, bueno, en tot cas, ell mateix quan vulgui materialitzar aquest aprofitament ja ho farà. Però, per tant, el que és l'espai verd, tot ell queda com a públic municipal. Per als veïns aquesta és una bona notícia i esperen gaudir de l'espai tan aviat com sigui possible. Perquè la majoria d'aquí volem un equipament, volem un espai verd, volem aprofitar aquesta gran zona per benefici del barri, naturalment. I sempre ha sigut una incògnita. O sigui que celebro profundament que s'hagi solventat aquest tema i espero que es pugui arreglar això en benefici del barri, clar. Un espai molt maco, a més, vull dir, i necessari, et dic, perquè és un barri molt residencial, molt agradable, sí. Però activitat li fa falta, també. Els jardins, però, es troben en molt mal estat a causa de l'abandonament. Per tant, abans d'obrir-los al públic, s'hi haurà de fer un treball rigorós per conservar-ne el valor natural, incloent-hi diversos arbres centenaris. Pel que fa a la casa, pràcticament en ruïnes, se n'haurà de fer un estudi per valorar si és possible recuperar-la.